Soc Mercè Molina García, advocada en exercici des de fa 39 anys i mediadora familiar des d'en fa 16. Durant tot el meu exercici professional m'he dedicat fonamentalment a la defensa de les dones, dels infants i de les famílies. He estat presidenta de l'Associació Dones Juristes i durant aquesta etapa de la meva presidència ens van otorgar a l'associació la Creu de Sant Jordi de la Generalitat de Catalunya. M'he dedicat, m'he esforçat i lluitat i combatut per tots els mitjans la violència masclista contra les dones i des de diferents àmbits i espais. He cooperat en la redacció de la llei per l'erradicació de la violència domèstica, que és una de les millors lleis de Catalunya i jo diria de l'estat espanyol. He nascut a Barcelona i visc a Barcelona i he treballat sempre a Barcelona. M'estimo la ciutat. I he pogut copsar, diguéssim, la problemàtica de tots els barris a través dels piats de l'Ajuntament. Crec que sóc una bona candidata perquè sóc independent de tots els partits polítics, pretenc que la institució de la sindicatura baixi al carrer, es preocupi dels problemes reals de les dones i homes que viuen a Barcelona, aporto una mirada de dona, aporto la perspectiva de gènere, que s'ha de tenir en compte, diguéssim, en aquesta institució. No pot ser que sota les estadístiques de queixes, informes jurídics, no es vegi qui són dones i qui són homes, que segur que viuen de forma diferent en aquesta ciutat. I vull que la institució també treballi perquè Barcelona estigui lliure de violència.